Aquest dissabte a Millennium, Fan Dance Music Tour 2012. El DJ i locutor Ivan Carrión presentant en directe la seva proposta musical. A més, a la sala Priver, pre-party del concert de Daddy Yankee amb regal d'entrades pel pròxim concert a Barcelona. I només aquest dissabte a la taquilla de Millennium, oferta especial d'entrades de Mohombi per només 13 euros. Més info al Facebook i a www.cosmicclubmillennium.com. Millennium.